8 tècniques d'estudi per millorar el teu rendiment acadèmic. 1. Organització del temps. Crea un horari d'estudi que s'adapti a les teves necessitats i compromisos i estableix objectius per a cada sessió d'estudi. 2. Apunts. Desenvolupa un sistema d'apunts que ressalti la informació clau. Utilitza colors, ressaltadors o esquemes per organitzar la informació. 3. Mapes mentals i esquemes. Representa visualment la informació fent servir mapes mentals o esquemes, connectant conceptes per facilitar-ne la comprensió. 4. Activació. Realitza proves pràctiques i qüestionaris per avaluar-ne la comprensió, perquè la pràctica activa ajuda a consolidar la informació a la memòria. 5. Ensenyar als altres. Explica els conceptes a amics, familiars o fins i tot a tu mateix, ja que reforça la teva comprensió. 6. Ambient d'estudi adequat. Troba un lloc tranquil i lliure de distraccions per estudiar i assegura't de tenir tot el material necessari abans de començar. 7. Divideix la informació. Divideix el material d'estudi en seccions més petites i manejables per evitar sentir-te aclaparat amb tota la informació de cop. 8. Descansos regulars. Fes descansos curts durant les sessions d'estudi, ja que el descans pot millorar la concentració i prevenir la fatiga mental.